poc després de conèixer la notícia teníem el ple ordinari convocat i vam entrar una mica davant d'aquests moments durs. Bon dia a tots i a totes i agrair-vos la vostra presència en aquesta roda de premsa que la Federació d'Esquerra Republicana a l'Ebre fem avui dilluns, després d'haver conegut este divendres passat allò que ningú volíem sentir, que era l'encausament i totes les mesures cautelars que els companys Lluís Salvador i Josep Maria Jové, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, els ho ha imposat de manera imminent, unes cautelars que entenem que són desproporcionades, que són, si em permeteu l'expressió, una autèntica animalada, perquè davant de mesures cautelars com dipositar el que és el passaport i presentar-se mensualment a les dependències judicials, també tenim la petició d'una fiança milionària, una fiança que supera els 4 milions d'euros entre els dos companys, entre el Josep Maria Jové i el Lluís Salvador, i com no pot ser de cap altra manera, la gent d'Esquerra de l'Ebre estem al costat dels nostres companys i de manera molt especial estem al costat del rapitenc i company Lluís Salvador. Tots sabem que Lluís, des del seu primer dia dedicat a la funció pública, dedicat a la gestió pública, que fa molts anys que està treballant, ho ha fet sempre en honestedat, ho ha fet sempre en un sentiment de responsabilitat i ho ha fet sempre en l'objectiu de treballar per al benestar de la societat, de la societat rapitenca, de la societat ebrenca. Hem de recordar que Lluís ha estat alcalde de la Ràpita, ha estat delegat del govern a les Terres de l'Ebre i després també va ocupar el càrrec de secretari d'Hisenda. Per tant, Lluís sempre ha treballat per la gent, des de la Ràpita, des de l'Ebre, des de Catalunya, ha treballat per la gent perquè la gent poguessin viure millor, perquè la gent tinguessin més bona qualitat de vida, i és veritat que sempre ha treballat des del seu primer dia, inclús quan estava ja a la universitat, per la llibertat del nostre país, per la llibertat dels catalans i catalanes i per aconseguir aquesta república catalana. Per tant, un objectiu legítim, un objectiu que mai pot ser criticat sempre i quan se faci en mesures de pau, sense violència, i en mesures que tenen com a principal manera de fer este suport de la societat i donar resposta a les diferents peticions que els catalans i catalanes han fet. Per tant, és una injustícia brutal la que li cau en aquests moments al company Lluís Salvador, i és per això que el partit i que la Federació de l'Ebre de manera especial estem al seu costat, estem al costat de Lluís, estem al costat de Josep Maria, estem al costat, en definitiva, de tots els represaliats que la justícia espanyola està condemnant i està apretant. És per això que a partir d'avui vos anunciem que properament farem accions, de fet farem una acció solidària a la Ràpita, com no pot ser de cap altra manera, perquè com vos diem al principi, la fiança que demanen, en el cas de Lluís, 1.635.000 euros, és una fiança milionària que evidentment hem de donar resposta en la solidaritat de tothom. I és per això que faig una crida a tots els rapitencs i rapitenques, a tots els ebrencs i ebrenques, en definitiva a tota la societat, a que mostréssim la nostra solidaritat en els nostres companys, mostréssim la nostra solidaritat en Lluís Salvador i que en tot moment tinguin clar que tenen l'escalf del seu partit, tenen l'escalf de tots els companys i companyes que avui estem aquí representats. És per això que també han preparat una declaració en aquest cas que el president de la Federació, Alfons Montserrat, farà lectura a continuació, i simplement agrair el suport mostrat aquestes últimes hores que ha rebut Lluís Salvador i tota la seva família, els quals estan molt agraïts per aquest suport. Estem aquí perquè hi ha hagut una mesura clarament incautatòria en les figures de Josep Maria Jové i de Lluís Salvador. Concretament a Lluís Salvador, com deia Josep, hi ha una fiança, li imposa una fiança de 1.635.000 euros, que això és clarament incautatori. Sí que
recomano, que és la gent que ens escolta, que faci un exercici d'acudir a l'hemeroteca i compare fiances que s'hagin pogut posar a casos flagrants de corrupció, com Urdangarín, Correa de la Gürtel, etcètera, etcètera, i veureu encara que això que ara ja m'ho sembla incautatori encara és més incautatori. És totalment injust. Avui és el company Lluís Salvador, però és que fa poc era el propi Josep Caparrós, o el company Albert Salvador, o el company Paco Gas, perquè malauradament la repressió a l'Ebre està cebada, està centrada, està focalitzada en Esquerra Republicana. I és que, a pesar d'això, a pesar que som perfectament conscients, continuarem treballant i no ens aturarà ningú, no ens aturarem. Ara hem fet aquesta declaració que llegirem a continuació i acte seguit celebrarem una executiva regional extraordinària precisament per acabar de donar forma a les distintes mesures que farem per afrontar la repressió i sobretot la primera i principal prioritat que tenim, que és que fer una crida a tothom perquè ens ajudi a recaudar estos algo més de 4 milions i mig d'euros que demanen per dos patriotes que treballen pel país, que treballen pel territori. Dit això, faríem la lectura de la declaració. La repressió dels aparells de l'Estat contra l'independentisme no s'atura. I una vegada més, la gent de les Terres de l'Ebre en pateix les conseqüències. Divendres passat, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya dictava interlocutori de processament contra els diputats Josep Maria Jové i l'ebrenc Lluís Salvador. En el cas del company Lluís Salvador, se'l processa pels delictes de desobediència, prevaricació, malversació i revelació de secrets per la seva participació en l'organització de l'1 d'octubre i de la imposició de la fiança de responsabilitat civil de 1.635.000 euros. Davant d'aquesta onada repressiva, la Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana de Catalunya manifestem la nostra solidaritat cap a Lluís Salvador i la resta de processats per l'1 d'octubre, així com a les seues famílies. Mostrem el nostre ferm compromís amb els represaliats i els seus actes, que sempre han estat guiats per la seva vocació de servei públic, la millora del benestar de la ciutadania i la defensa de la llibertat. Rebutgem l'ús arbitrari de la justícia espanyola per intentar criminalitzar idees polítiques legítimes i pacífiques que comparteixen amplis sectors de la societat catalana i que s'apleguen sota un projecte cívic avalat a les urnes de forma reiterada. Recordem que estem davant d'una causa general contra els drets i les llibertats que atempta i afecta directament a aquelles persones que sempre s'han mostrat compromeses en la societat catalana i la defensa dels seus drets polítics i socials. Reiterem que la repressió no ens atura i no ens fa renunciar a res. Tenim clar que la manera de que s'acabi la repressió és resoldre el conflicte polític. I per això portem l'amnistia a la taula de la negociació que Esquerra ha aconseguit i que hem posat al servei del govern de Catalunya. I fem una crida a la societat de les Terres de l'Ebre a participar dels actes que s'organitzen en solidaritat amb represaliats i a omplir la caixa de solidaritat, que l'adreça és caixadesolidaritat.cat, per poder seguir afrontant el càstig econòmic imposat. Moltes gràcies.